Benvinguts. Continuem avui amb les entrevistes als candidats i candidates a l'alcaldia del Gemessí. Ho fem amb Edgar Bressó. Ell és candidat de Ciudadanos, que per primera vegada es presenta a les eleccions municipals. És doctor en Psicologia de les Organitzacions i del Treball per la Universitat Jaume I de Castelló, on actualment impartís classes en el Departament de Psicologia Evolutiva, Educativa, Social i Metodologia. Té 40 anys benvingut i gràcies per vindre. Moltes gràcies. Edgar, anem a començar amb, amb la primera pregunta òbvia. Per què es presenta a les eleccions municipals? Bé, jo, com, com bé has dit, eh, tinc 40 anys. Va néixer al, al, carrer, al carrer Sant Josep Sant Josep de Sants. Poc després de néixer eh, ens mudarem al carrer Fusters. Per tant, des que soc molt menut he vist, bueno, he vist el, com el convent ha passat a ser Eh, primer una escola taller, després el Museu de la Festa, inclús estic molt a prop de la nova Moixeranga, de la seu de la nova Moixeranga. I, I, la veritat és que des de que sóc molt, molt xicotet he tingut molta iniciativa. Eh, me considero una persona molt observadora, una persona que pensa que és molt més important el analitzar de les coses, que tindre bones idees per a solucionar problemes, i per tant, durant tota la meva trajectòria sempre he tingut l'interès en, en la política. Jo vaig començar filosofia abans de... quan vaig acabar l'institut, vaig estudiar un any filosofia i, i jo crec que això va ser molt important en la meva trajectòria per a definir una mica i començar un poc eh, a a me en tot el que té a veure amb la política. Eh, bueno, porto 15 anys donant classe a la universitat, Eh, una vegada acabada aquesta faceta de la meva vida, pues, jo crec que és important tindre nous reptes, és molt important aconseguir coses, però és molt més important el tindre reptes. I per a mi, el presentar-me a l'alcaldia del GMSI és un repte. Em... Ken Robinson diu que és molt important que totes les persones sigan capaços d'oferir-li a la societat o tornar-li a la societat tot allò que podem fer bé. I jo, sincerament, penso que durant molt de temps he estat eh, impartint classes a la universitat i ara és el moment, és el moment de, eh, de començar a, a tornar-li a la societat eh, amb el meu i ja el nostre eh, coneixement i, i l'experiència, tornar-li a la societat això que, que ens ha donat. Portem, bueno, no és un projecte nou, portem, bueno, des de febrer del 2018 aproximadament en el XMSI, juguem amb unes cartes una miqueta diferents als dels nostres competidors. <laughs> és molt difícil, és molt difícil el, el estar així, ens ha costat molt, ens costa molt. Eh, bueno, ahir estàvem, estava jo eh, passejant per, per, el carrer Cervantes i veia com, com, com el candidat del Partit Popular estava preparant el debat en la seva seu, tota l'esprà, i jo estava penjant banderoles en l'escala que ma mare utilitza per a, despenxar les cortines. <laughs> és a dir, juguem, diguem que, no vaig a dir en una altra baralla, però és una, una baralla que costa una miqueta més de repartir. Però al mateix temps crec que el que estic el que he viscut jo i el que estic vivint com a candidat és alguna cosa espectacular, molt diferent a la que estan vivint els meus competidors. Eh, en la casa no es pot entrar ara mateix, està tot, tota plena de trastos, ma mare contínuament fent faena, Mon pare, que, que és semiplègic, és, eh, bueno, va tindre un, un ictus eh, i, i és semiplègic, i quasi, quasi ha de fer maniobres conforme pot el pobre home perquè, perquè estem tots involucrats. I, eh, I la veritat és que estic vivint una època, uns 15 dies en la meva vida, que no, no mai ho havia, ho havia pensat que eren així. No? Jo crec que això és important no? i això està fent que cada volta tinga més il·lusió per, per aconseguir aquest objectiu i per, finalment per, per ser l'alcalde del Eh, aquesta aventura no et presentes a soles, portes un equip no. darrere, qui t'acompanya parlant un poc de, de la teua llista. Sí, com deia, a l'hora de, de formar un equip, eh, nosaltres hem tingut, jo crec que tots en tenen dificultats, és complicat fer un equip, i en el meu cas, eh, bueno, pues, tot, aquell, tot allò que he anat comentant, també ha fet que hagi ha sigut prou complicat, no? Prou complicat trobar persones perquè les persones eh, els costa molt identificar-se o donar-se a conèixer a una marca nova, que no té una estructura, que no té una facilitat per a captar eh afiliats, són molt poquets afiliats i per tant és difícil. Jo bàsicament a l'hora de confeccionar la llista, el que he tingut clar és eh, jo, jo diria tres coses. La primera que havien de ser persones diferents. és a dir jo pense que quan fas un equip, fer un equip que, en el que les persones són igual que tu és un error. perquè per a tindre un equip de 20 persones que són igual que tu, doncs ja estàs tu. no necessites un, uns altres. I per altra banda, en segon, en segon lloc, eh, han de ser diferents i també han de ser persones que tenen que nosaltres diem una motivació intrínseca en el projecte, és a dir persones que realment, el que estan buscant és aportar d'allò que saben. No? I això a vegades és molt complicat. I tot això, en la fórmula, hem de posar una tercera variable que a mi em sembla bàsica, i és el temps. És a dir, jo eh, vaig a dedicar-me 100%, siga quin siga el resultat de les eleccions, vaig a, vaig a volcar-me en aquest projecte, perquè tinc la capacitat de fer-ho, perquè, bueno, eh, treballo, soc un funcionari públic, per tant, puc demanar-me una excedència i dedicar-me per un temps a, a la política i després tornar, com han fet molts, tornar a la meva feina. Però no tot el món pot fer això. Eh, la gent té obligacions laborals, familiars, que no s'han de deixar per dedicar-se a un projecte i això és complicat. Trobar una persona que estiga realment motivada, trobar una persona que, que, bueno, que, que realment eh, crega en el projecte independentment de, de la marca, crega en la persona independentment de la marca, i finalment una persona que tinga temps per a fer-ho és, és complicat. Eh, de les persones, de, de l'equip més, diguem, més proper que, que estarà a l'Ajuntament del Xemessí, Eh, jo ressaltaria sobretot, bueno, ressaltaria tots, no? <laughs> però, però sobretot eh, jo diria que hi ha un grup eh, de les, diguem, les deu primeres posicions que me resulten especialment interessants. Eh, per exemple, pues, Jorge, Jorge Pimentel Pous, un xic amb una formació acadèmica mm, espectacular, un màster en ESIC, eh, llicenciat en comunicació, una persona que ha treballat en serveis socials eh, per a l'Ajuntament de València, una persona que ha treballat inclús per a, en fi, per a la ONU, en la, en la base de Bétera, una persona que coneix molt el present de, de, del, del nostre poble i, i que té unes vistes a futur importants. Un emprenedor, a més, en el sector turístic, que és un sector que nosaltres volem potenciar en, en, el, nostre programa. Eh, després, eh, tenim en segon, en segon lloc, tenim, diguem, el tercer, la tercera en la llista, a Noelia Guaita, una chica que és llicenciada en economia, que treballa a una a una entitat bancària i bueno, és assessora financera, una persona que, bueno, que és molt coneguda en el poble, que en fi, te'ixe contacte directe amb les persones ja els problemes reals que tots saben que hem tingut els últims anys, sobretot relacionats amb la Jo pense que fet quan jo vaig pensar en el projecte de ciutadans vaig pensar en Noelia. Noelia va ser companya meva a l'institut i jo crec que té una característica que és molt important, en política però en la vida també, i és que és una persona que escolta molt més que parla. Jo li ho vaig dir el dia, el dia que vaig parlar amb ella. Jo crec que això és important. Moltes vegades en política intentem sempre buscar solucions. Ens preocupem només per la solució. I jo crec que l'èxit de les iniciatives en política és encertar bé en el problema, no en la solució. És a dir, saber on està la causa. I per a poder saber on està la causa has d'escoltar a les persones, has d'observar. I jo crec que Noelia, eh, en aquest sentit, per a mi és fonamental. Aquesta capacitat de sempre qüestionar les coses, mirar més enllà i posar, posar la mirada justament allà on és important. Eh, tirant una miqueta més a tenim a Marta Gil. Marta és advocada, treballa en un sector també bàsic en la gestió d'un enxuntament, treballa en una constructora molt important a nivell nacional, provincial i nacional, i jo crec que l'urbanisme és, és importantíssim per al desenvolupament d'un poble, per tant, pues, Marta, ahir és ens posarà, posarà, un poquet el, el, el bloc no? per a començar a, a construir. Tirem una miqueta més avall i tenim a, a Toni, a Toni Niclós, un, bueno, un xic que a part de ser una persona extraordinària, que això ja és prou. Eh, una persona involucrada en el tema del comerç, va ser una de les persones que van impulsar AXA en el seu inici ja fa un munt d'anys i eh, coneixedor de, de, de les dificultats que se tenen per a, per a dur endavant un negoci. Jo crec que això també és important. Una persona que ha tingut que per circumstàncies personals ha tingut que anar-se'n a l'estranger a treballar durant uns anys, ha tingut que tornar, en fi, ha viscut moltes etapes i molt diferents dintre de, de la vida del Xemesí i crec que era importantíssim que estiguin a la nostra candidatura. És una de les apostes també que jo vaig dir, per favor, no me digues que no, Toni, que te necessite. Jo crec que eh, els comerços estan en una situació molt, com, molt, molt complicada en aquest poble, en general, però jo crec que en aquest poble, i Toni ahir ens pot donar moltes idees i sobretot molta il·lusió, és una persona amb molta il·lusió. Eh, Marian Forner és una altra de les persones, una xica que està, bueno, una mestra que està molt implicada en el tema de les festes, especialment en les falles, que és un àmbit també important. Tenim Josep Ramon Camarasa, que és, és un home que s'ha jubilat, jubilat l'any passat, que té una visió molt crítica, que és capaç també de ficar-nos molt, moltes vegades en el joc. Tenim a Àngela, Àngela Hidalgo, una treballadora social que, que està treballant, per exemple, en un barri importantíssim, que és el barri del Carrascalet, que avui en dia està una mica incomunicat i que s'ha de treballar molt. Com veus, el que et deia, no? el multidisciplinarietat, diferents persones, persones que, han eh, que estan treballant, persones que no estan treballant, persones que tenen diferents... També tenim Marian Betí, una, una xica jove que està estudiant infermeria... En fi, tenim xics i xiques que que estan en diferents sectors i en diferents diguem, etapes de la vida i que han viscut una realitat del molt diferent. I jo crec que això farà possible que puguem tindre una visió realista i, i en vistes a mirar al futur i poder construir un xemesí eh, distint. Eh, què pots aportar a, a la gestió municipal? Bueno, jo crec que jo, en fi, si gràcies a vosaltres podem veure els plenaris a casa eh, mitjançant el nostre ordinador o el dispositiu. Eh, I jo penso que eh, moltes vegades els plenaris solen ser eh, mítings, no? eh, xicotetes versions de mítings que poca cosa tenen que veure en les prioritats de, del nostre poble. I sobretot, a mi una cosa que no m'agrada gens i que espere que puguem nosaltres eh, incloure a partir d'ara, a partir del mes que ve, en aquest enxuntament, és el fet de que és molt complicat que una moció s'aprove per unanimitat. Hi han grans temes que sí, però llevat d'uns temes molt concrets és molt difícil. És més, tot el món sap el que va passar quan se presenten les mocions que el govern va votar a favor, que pot ser que pugui atraure alguna abstenció d'algun grup de l'oposició i sabem que hi haurà un grup, que és l'oposició directa, que votarà en contra. Jo crec que això és un error en la política municipal. Jo penso que eh, les persones que formen part de l'Ajuntament a partir de, del dia 26 hem de treballar tots mirant al poble i per al poble i oblidar-nos de si formem part d'un partit o d'un altre. Jo crec que això és el que anem a aportar si jo sóc capaç de ser alcalde d'aquest poble, jo me compromet a les persones que estiguen veient aquesta entrevista, me compromet a, que, a intentar, sobretot, unanimitat, intentar que les, que les mocions s'aproven perquè són bones per al poble, independentment de qui siga la persona o el grup que les formule. I sobretot, de poder, ja que és també tasca de l'alcalde o alcaldessa, gestionar els plenaris per a que no es convertixin en mítings que parlen de coses que realment no tenen res a veure en la vida, per a la vida dels de ciutadans. Eh, en fi, no vaig a fer al·lusió a ningú plenari concret, però bueno, recorde, recorde algun en què es parlava de Catalunya i coses que no tenen res a veure en, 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 en la gestió del poble. Ser alcalde d'un poble, jo, una de les persones que més eh, estime i que més s'ha après dintre de la política ha sigut un alumne meu que va estudiar a la universitat. Ell és Enric Nondedeu, és secretari de... de bueno, ara mateixa, està en, encara no sé què serà, però, però bé, ha, sigut, eh, ha estat treballant molt dur en la Generalitat per aconseguir que les persones troben, troben treball, ha sigut vicealcalde de Castelló i un, i un extraordinari eh, alumne. Òbviament, la seva, la, la, seva formació política poc té que veure en la meva, però he de reconèixer que és un polític excepcional. I té una entrevista, que està gravada i que podem veure en, en YouTube, en el que diu que ser alcalde d'un poble és que els jardins estiguen regats, que, el, que els xiquets vagin tranquil·lament a escola, que els carrers estiguen il·luminats... No va molt més enllà d'aquestes coses bàsiques que les persones tinguin els serveis bàsics, que, que, la vida, que la vida per a les persones siga fàcil. Tot el que sobrepasse aquest àmbit no és política municipal. Per tant, si jo sóc alcalde del Genesí, no vaig a permitir que utilitzem el temps i l'esforç de les persones per a discutir coses en un plenari que no tenen absolutament res a veure en la vida dels de nostres ciutadans. I això jo crec que és la... Pense, vull que siga una de les màximes aportacions del meu grup eh, a l'Ajuntament del Xemesí. Bueno, parlem ara del teu programa. Què destacaries del programa de Ciutadans? Bé, jo penso que per al Xemesí eh, i també en general, jo crec que Ciutadans és actualment, podríem dir, eh, el partit el partit dels autònoms. Eh, tenim un to, tenim molts, moltes persones al nostre poble que, que són autònoms, que tenen empreses eh, unipersonals o que treballen una o dues persones. I, I aquestes persones són les que estan tirant endavant, conforme poden, eh, el nostre poble a nivell de, de serveis, d'economia, de comerç, etc. Per tant, jo penso que una de les línies més importants que, que hem de posar en marxa en el GMSI té a veure, sense cap mena de dubte, en aquest col·lectiu, no? en, en els autònoms i en les xicotetes empreses. També, una altra de les coses importants i que és, jo considero especialment important en, en el nostre poble, és la cultura. Em, tenim, tenim un poble que és realment extraordinari. Jo, jo he viatjat l'altre dia fent contes i molts, molts països, més de 30 països a, a tot arreu del món, en tots els continents. I la veritat és que quan, quan, quan vius en un poble com el Xemessi i veus tot el que hi ha per ahir i la capacitat que tenen les ciutats per a vendre's, entre cometes, i la poca capacitat que hem tingut nosaltres per a projectar el valor que tenim a nivell cultural i turístic fora, a mi m'entra molt de pesar. Jo crec que una de les coses de les que jo estic orgullós de la meva trajectòria professional és el haver pogut viure i veure moltes coses, no? El, el, el veure que una persona trau un, o soluciona un problema social, el veure que una persona o un, o un ajuntament és capaç de, de crear una imatge que fa que a partir d'ahir se promocionen moltes coses, tot això enceta una roda positiva que al final acaba generant, generant eh, benestar. És a dir, jo crec que quan, quan, eres, quan, quan vols governar en un, en un, en un poble, el que no pots fer és pensar en eh, trossets hi ha que pensar en global. Qualsevol cosa que fem al nostre poble ens afecta a tots els nivells. Per exemple, eh, si jo aconseguís que les persones eh, siguin capaços de, per exemple, tots els artistes que tenim en, en el nostre poble, siguin capaços de tindre un espai on generar art, que és una cosa molt valuosa, i això que generen els nostres artistes farà que hi hagi gent que vulgui veure, aquestes creacions artístiques, ja siguen música, literatura, pintura, qualsevol cosa. Si a més a més venen moltes més persones, cridaran a més persones que també, vol, també voldran vindre. En la qual cosa hi haurà molts negocis que faran diners. Vendran més bocadillos, vendran més menús, etc etc. Després faran falta algunes algunes, alguns locals per a poder tindre eh, hospedatge per a aquestes persones. I tot això generarà riquea. I la riquea farà que puguem eh, tindre una ciutat millor il·luminada, més neta, que puguem tindre millors servicis, que puguem ampliar els servicis que ja tenim, etc. Aleshores, per què és important la cultura? Per què va ser important la cultura en el nostre poble? Per dues raons. La primera, perquè la cultura és molt important per al desenvolupament d'una societat. I la segona, perquè si fomentem la cultura, anem a fomentar moltes altres coses que són importants. I això és un poc la idea de, del nostre programa, jo diria la prioritat o, o, o l'eix principal, no? generar, jo penso això, no? jo penso en un, en un cercle viciós que tenim ara, que ens està apagant, el xemessí cada vegada està més apagat, i jo el que vull fer és trencar-lo en algun lloc. Un dels llocs principals per on es pot trencar és de que obren la cultura i en, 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 la producció artística en general, i a partir d'ahir començar a generar un, un, un cercle positiu, això és un poc la idea. Quines serien les teues prioritats si arribaràs a ser alcalde d'Algemesi? Bé, bueno, la primera prioritat... Eh, la primera prioritat serà eh, governar amb tots i per a tots. Jo crec que si aconseguim aquesta prioritat tindrem molt de terreny guanyat. Jo, durant aquesta campanya i durant tota, tota la trajectòria que tinc a política en aquest poble, mm, vull que se me conega per això, perquè jo soc de Ciutadans, jo soc, eh, jo soc el líder actualment de la formació Ciutadans en el XMSI, jo formo part de Ciutadans perquè, perquè crec en el seu ideari, perquè penso que, que el ser liberal és una opció molt intel·ligent i molt adequada per a, aconseguir benestar en la societat. Estic totalment convençut, però independentment d'això, jo soc del XMSI, jo no soc de Ciutadans, soc del XMSI. Per tant, el que vull és que de la mateixa manera que tots els meus companys són del GMSI, que pensem en el GMSI, que tinguem capacitat de mm, pensar en equip. I tindre en compte que quan triem regidors, hi ha uns quants que van estar en el govern, hi ha un o una que serà alcalde o alcaldessa, però també hi ha uns altres que estan en l'oposició. I tots, tots som del GMSI i tots mirem el mateix joc. Això... És una cosa que no ha passat mai en este poble, jo crec. O almenys en els 40 anys que jo tinc, jo no ho he vist. I jo pense que ha arribat el moment, i per això estem així. Perquè és molt, amb tot el meu respecte a la resta de companys, és molt estúpid el centrar-se únicament en si, jo, si el meu logo és de color roig, blau o taronja o verd. És molt més important el centrar-nos en què és el que estem dient, què és el que podem generar junts i com podem negociar per arribar a un, a, un, a un acord que, que siga bo per al poble. Molt bé, anem a passar a parlar de temes més concrets. En primer lloc, el FEM. Quina és l'aposta de Ciutadans per a recollir la basura? Porta a porta, contenidors, sí. mixte, així s'ha dit de tot. Bé, nosaltres, nosaltres sabem que, que és un tema complex, no? anem a dir. Mm, mira, Rebeca, jo saps el que vaig fer? Jo, òbviament, tinc la meva opinió personal, però vaig decidir fer algo que estem fent no només en el FEM, sinó en tots els temes. I és, eh, primer, agafar distància. I després, agafar la informació d'aquelles persones que realment ens poden informar bé. Tu saps quant de FEM generem diàriament en el nostre poble? tu saps quantes bossetes de basura de fem ha d'agafar cada persona dia a dia? Pots fer una estimació aproximada? Doncs pues aproximadament 8.000 quilos. 8.000 quilos en una bosseta al dia. En una bosseta van entre 5, entre, entre 5, 2 i 5 quilos, depèn de, de lo que ho apretes, no? el que fiques. Tu pensa que les persones que estan arreplegant el FEM tenen que agachar-se i agafar aquests quilos una volta i altra volta i altra volta, un dia, altre dia i altre dia. I això és un tema del que no hem parlat. Parlem de la comoditat, la incomoditat, eh, que si fa olor, que si no fa olor, etc. Però no recordem que el FEM la repleguen persones. Iixes aquestes persones eh, Yo no sé si has visto a alguna persona a, re, a replegar el FEM, pero estoy seguro que si la has visto, la habrás visto su ant. Seguro que la has visto y estaba su Yo me voy a sentar en una persona, para que me contara cómo era la ceba faena. ¿Y sabes lo que le ibas a decir? Le ibas a decir: Es la primera vegada que te ve y no está su Porque siempre que te viste, estaba su ant. Su ant y corregente. i no li podia preguntar coses en un altre moment perquè no té temps. Pensem en això. Pensem en la comoditat, pensem en, el, en que la gent no tira les hores a pro... que deuen... Podem pensar en totes aquestes coses, però a mi m'agradaria que les persones pensaren també en això. Per tant, quina és la nostra posició? La nostra posició és claríssima. Eh, hem de canviar radicalment el model que tenim actualment. De fet, no només això, jo visc en el carrer Fuster's. Eh, el carrer Fuster's, de cantó, en muntanya, i després tenim el carrer Germanies. Jo voldria que, que avui o demà, passes per ixe cantonet del carrer Germanies en muntanya, a qualsevol hora. I si pot ser, que passes en algun xiquet per a que et doni més pena encara, i olores. Això només t'ho dic i li ho dic a tota la gent també. Això no pot ser. Vull dir, en 2019, no podem tindre un poble que fa olor a brut. Perquè, a més a més, això farà que... I tornem a treballar a aquests cercles, a aquests cercles que no, que no ens interessen. Perquè tindre el carrer brut és un problema, però és que aquest problema fa que també ja estan començant a tindre panderoletes. Aquestes panderoletes, quan estan en un bar, obliguen a que la persona que gestiona aquest bar tinga que fer una despesa important per a desfer-se d'aixes panderoles. I al final qui va pagar aquesta despesa? La vas a pagar tu, quan a fer-te un cafè, te pujaran 10 cèntims el cafè. Per què? Pues perquè estem complicant-li la vida a aquesta persona per a gestionar el seu negoci. I qui diu un bar diu qualsevol altre lloc. Això no està bé que estigui a Xina en l'any 2019. Això podria ser. El model que tenim de replega, del el bossejar, el bossejament este de d'agafar bolsetes i tal, això està bé mmm, fa 30 anys, però avui en dia les coses han canviat molt quin és el model que nosaltres pensem que és més adequat? Bé, pensem que hauríem d'estudiar-ho bé, però quin pensem que és el més adequat? El més adequat és tindre contenidors, però uns contenidors que no estiguen fixes. És a dir, existeix la possibilitat de que a l'hora que s'acorde entre tots, entre totes les associacions veïnals, etcètera, les set, les vuit, a l'hora que s'acorde, un camió, diversos camions, no un, dos, tres camions, els que facin falta passen i descarreguen contenidors perquè la gent pugui depositar allà el, el seu FEM. Els ciutadans tirarem allà el FEM i, a l'hora que s'acorde, a la una, a les dues, a les tres del matí, se negocien a l'empresa i vindran aquests mateixos camions i arreplegaran els contenidors. Això és el model que ens pareix més interessant per al GMSI. Quin és el problema d'aquest model? a priori, el problema és el preu. Tindrem que treballar per a solucionar aquest problema, per a fer-ho possible. Però això està inventat. Mira, et dic una cosa, Rebeca, el ser humà no és capaç d'inventar res. No hi ha res que puguis inventar, mai vas a poder inventar res. El ser humà, tot el que fa, ho copia. Si no n'hi haguerem pardals, no n'hi haurien avions. El ser humà el que va fer és veure el pardal i dir, vaig a fer un avió. Per tant, no hem de pensar en que ara vinga un partit o un altre, un alcalde o una alcaldessa o qui siga i trobi la solució perfecta. No, el que hem de fer és copiar. Copiar aquelles coses que funcionen i adaptar-les al nostre poble. Bé, un altre tema, que està, un altre debat que està al carrer, és eh, referent a una de les festes del Gemessi. Bous sí, bous no. Evidentment, eh, la resposta curta està clara. Bous sí. Mira, jo vaig, ser, jo vaig ser cadafaler quan tenia 17 anys, encara no en tenia 18. Mon pare va tindre que anar a firmar a la Caixa Rural perquè l'aval se <laughs> tenia que avalar perquè, perquè jo no era major d'edat. Eh, a mi no m'agraden especialment els bous. De fet, les corregudes de bous no li tinc massa apego. No m'agraden. Si he de ficar entre el sí i el no, te diria que no. Però per a mi poques coses eren més importants en tot l'any que la setmana de Baus. La setmana de Baus la Semana de bous són corregudes de bous, són actuacions, són casetes, però sobretot és emoció. La emoció de saber que quan acaba, quan, entra per la porta la Mare de Déu, tot comença, i aquesta sensació que sentim tots els que hem viscut la setmana de Baus, o sigui, encara i aquesta sensació de dir, ostres, ja va, ja va, això s'ha perdut, això s'ha perdut. Jo veia motos, motos de torrent, que portaven la plaqueta que ficava torrent, eh, silla, eh, en fi, ven gent que venia de tots els pobles a la setmana de bous del XMSI. I la major part d'aquesta gent ni siquiera li interessaven els bous en absolut, venien a la festa dels bous. Nosaltres, el nostre cadafal, tenia, tenia que sopar en el Sariero, que és un gran bar, no, i se mitjava molt bé, però estava molt junt, Saps per què anàvem al Sariero? Perquè no hi havia lloc. Cap dia de la setmana tenies lloc. Jo he estat ací esta setmana de bous, esta última setmana de bous, i podies anar on volgueres a sopar, perquè tenies lloc en qualsevol, en qualsevol bar, a qualsevol hora i qualsevol dia. Això és un problema. I és un problema de tots. No és un problema de les penyes, no és un problema de, de, de que no se venguen cada fa, no és un problema de les agències de viatges, que, vull dir, és un problema de tots. No hem estat a l'altura i això hem de solucionar-ho. I hem de solucionar-ho en, en, en les persones que estan implicades directament, però sense cap mena de dubte, la setmana de Bous, el Xemessi ha tingut sempre tres festes molt importants i actualment, gràcies a Déu, en tenim ja quatre molt importants, però jo crec eh, Sant Onofre, òbviament la Mare de Déu i els Bous, i ara les Falles. No? Hem tingut una tradició, està sorgint una, molta tradició per les falles. Per tant, eh, no, podem, no podrem perdre la nostra identitat, perquè si perds la teva identitat, ho perds tot, com passa en qualsevol empresa. Alguna idea per afrontar la crisi agrícola? Sí, una idea molt bàsica i molt, jo crec que molt senzilla, és centrar-nos, com te dia abans, jo crec que mmm, moltes vegades el fallo que tenim és, és, no és no trobar la solució, és no trobar bé el problema. Yo creo que habría de centrarnos en potenciar el consumo. El, consum de, de, de el consumo de taranches. El consumo de taranches de HMSI. Es decir, promocionar que los Snostres Fish nos en, demanden taranches de HMSI. Enseñarlos a que han de demandarnos taranches de HMSI. Promocionar que los nuestros Bars, que los restaurantes, Restaurants, oferixen i facen menús i productes que tinguin els, els nostres, les nostres taronxes i altres productes també de l'agricultura, no només parlem de taronxes. Però jo penso que tenim moltes idees per a incentivar el consum de les, eh, qualsevol producte, ja dic, no vull centrar-me només en la taronja, però especialment en la taronja, òbviament, qualsevol producte que està eh, creat en el HMSI. Mira, nosaltres, eh, ja t'he dit abans que no, no juguem en la mateixa lliga que, que els partits grans, i, i per exemple, d'ací poc hi serà un especial en el Levante, en el diari Levante, sobre els partits polítics del HMSI. Eh, bueno, el GMSI i tota la Ribera. El GMS, els ciutadans del GMSI no estarà allà. Saps per què? perquè nosaltres hem decidit gastar-nos aquests diners, en comptes de en fer publicitat del nostre partit, hem decidit gastar-nos aquests diners en comprar espremedores de taronxa, que les anem a sortejar, a més, i eh, una maquineta per a fer, per a fer eh, xapes, els xiquets, d'aquestes que se penxen així, imperdibles. Què, que estem fent? Pues estem anant per diferents llocs del poble, regalant suc de taronxa, de taronja, del xemessí, que vaig anar amb ma mare i un veí, al seu camp a acollir-la l'altre dia i estem regalant suc de taronja i incentivant així que és també en les xapetes per a que d'alguna manera associen el consum de taronja del GMSI en activitats que es fan, bueno, també tenim dibuixos que pinten, etc. Jo crec que això és una bona, pense que és una bona iniciativa per a, per a que comencem a consumir productes del GMSI, especialment taronxes. Parlem ara de, de la dinamització econòmica. Quina és la la política, què penses de dinamització econòmica per a, per a una ciutat com el Gemessi? Bé, jo penso que el Gemessi eh, sempre s'ha dit, però mai s'ha fet, no? sempre s'ha dit que estem en una ubicació eh, estratègica, que podríem ser eh, un pont important per a mercaderies, en fi, sempre ha estat ahí el tema de l'autopista, etc. Jo crec que eh, és bàsic, bàsic, essencial, que ens plantem ahir, no? Eh, que, que puguem demanar-li a les institucions superiors, diguem, no? Eh, autonòmiques en aquest cas, però també nacionals, demanar-li que, que ens connecten bé. Jo crec que això és bàsic. La primera, una connexió a nivell físic del GMSI per a poder eh, vendre fora del nostre poble. La segona i molt important és que jo vaig estar parlant en AXA, ens anem a tornar a reunir d'ací poc en, en ells, però vaig, vam estar parlant i una cosa que jo vaig treure d'aquella reunió és que pareix que internet siga eh, un poc el problema, no? I és de veres, per a molts comerços internet és el problema. Però jo crec que internet també pot ser la solució. És a dir, jo crec que ens hem d'adaptar, ens hem d'adaptar i hem de ser capaços de vendre per internet, per què no? O sea, ¿por qué, ¿Por qué eh, pueden comprar en Amazon una funda para el móvil y no pueden comprar directamente en una aplicación propia del nuestro poble una funda para el móvil en una botiga del poble? ¿Por qué no puede ser eso? Yo creo que es simplemente porque no hay fe Pero técnicamente no es tan complicado y si se trata de promocionar ho podem fer. Tenim una televisió al, al nostre poble, tenim un ajuntament que té, que té mitjans per a poder promocionar-ho. Per què no tenim una aplicació, per exemple, és una idea només, no? però per què no tenim una aplicació que, que ens informe de que Casa Mercedet, bueno, no vull dir <laughs> no, perquè si no me'n però que una botiga que ven sabatilles de tota la vida, sabates d'espart de tota la vida, que té una promoció d'unes sabates en concret que avui estan a, a un 30%. Jo pues crec que això faria que pues, comprares les sabates en este comerç. O que la ferreteria de X persona xè eh, pues té una taladradora que la té més barata probablement o al mateix preu que la tens en Amazon i que inclu si vols te la duu a ta casa. Tenim que adaptarnos, nos tenim que adaptarnos. No podem lluitar no podem enfrontar-nos a Internet. tenim que agafar-nos el daliat. Jo crec que això eh, és una de les coses bàsiques i tenim que que fer formació a les persones que estan gestionant els negocis per a que sabien com fer-ho. Però, de veres te ho dic, no és tan complicat, no és tan difícil. Només, només hi ha que canviar l'objectiu. Te ho torno a dir, la idea essencial. El tema és que els problemes els orientem mal i busquem solució en un lloc on no està el problema. El problema és que no tenim una aplicació per a comprar, no anem una aplicació que jo en el meu mòbil puga comprar en el poble, la gent jove compra en el mòbil, no anem a, no anem a educar no per a que vagin a comprar les coses fora del seu mòbil. Per tant, hem de posar-nos dins del mòbil i no fer una aplicació que promocione i ja està, no, una aplicació que puga vendre també i que puga fer que una persona que viu en qualsevol altre lloc os puga comprar. No veig molta solució més. Primera, eh, enfortir o, o, o crear més connexió a nivell físic i la segona, crear més connexió a través dels nostres dispositius mòbils. Què, què se li ha de demanar, que ens ho has avançat un poc, però què se li ha de demanar a l'administració provincial, autonòmica i central per, a, per al nostre poble? Bé, jo penso que eh, la prioritària està dita, no? el tema de les, de les infraestructures i les comunicacions, però també, i tenint en compte que jo formo part del col·lectiu, no? del col·lectiu de l'educació, jo crec que eh, en el tema de l'educació i també enllaçant-lo en el tema de la cultura, eh, hi ha coses que, que s'han de fer. S han, s han de... Jo, jo crec que necessitem, en la Ribera, no només en el XMSI, en la Ribera necessitem més programes que potencien eh, el que els nostres xiquets eh, tinguin una educació de qualitat i que puguen generar habilitats que ara mateix no tenim perquè van a ser bàsiques per al seu futur. És a dir, eh, quan nosaltres som xicotets, mmm, bueno, pues, si tres bones notes i més o menys eh, tenies una miqueta de sort, era possible que alguna empresa et poguera contractar. Eh, les empreses que van a contractar, els xiquets que tenen ara 7 o 8 anys, no es van a fixar en si traus bones notes o coses per l'estil. Es van a fixar en si eres, si eres creatiu o creativa, si eres capaç de, de conciliar, si eres capaç de negociar. Aquestes habilitats tenen molt que veure en una vessant artística. A mi m'agradaria que el, el, tindre un programa que no fos només per al Xemessí, sinó per a tota la província, inclús per a tota la comunitat, no? però un programa que fera que, per exemple, que el teatre estigués a l'escola, realment a l'escola. Tenim un teatre extraordinari. Jo, jo he fet teatre, jo, jo he actuat en el teatre que tenim i els meus companys de companyia al·lucinaven quan veien el teatre que teníem i diien, ostres, que sort teniu de que tenim això. Tu imagina't, imagina't que se'ns ocorreix que un dia, en comptes de, de... no sé si tens fills, pues, mm. doncs, fill o filla, doncs pues fills, els teus fills, en comptes d'anar a l'escola, van al teatre. I, i van a escola però en el teatre. És a dir, imagina't que van allí, se senten allí i en el teatre els actors els expliquen la lliçó. No només un dia, una setmana, un poquet, per a que vegin que, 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 que n'hi ha formes creatives de fer les coses, d'explicar les coses. Això és un programa que se podia que portem nosaltres en el nostre programa, paga la redundància, que, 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 que bueno, pot ser teatre-escola, no? un teatre-escola i que, i que no és que els xiquets un dia van al teatre i ja està, no, no, és que la classe avui, les classes d'anglès, de social, de, de, les classes són al teatre. Això faria que els nostres xiquets tingueren molta més probabilitat de ser xiquets exitosos en el futur a nivell emocional i també a nivell laboral. I jo crec que això és una cosa que no depèn només de l'Ajuntament del i no tenim recursos per arribar a tant. Ho farem, ho farem si estem governant, no, estic segur que ho intentarem, però necessitem que ens ajuden, que ens ajuden els papars de dalt, inclús els abueles de dalt de tot. Molt bé, ja per acabar, eh, parlem de pactes. En qui mm. estaríeu disposats a pactar un govern si Ciutadans necessitarà ajuda per a, per a poder governar el Gemesi. Bé, òbviament, eh, tots els partits eh, hem de parlar de pactes. Avui en dia, gràcies a Déu, jo crec. bueno, gràcies a Déu no, gràcies als ciutadans, <laughs> eh, estem en una societat en la que el bipartidisme s'ha acabat a tots els nivells. No crec que siga possible que cap partit puga tindre majoria, per tant, hem de pactar. Nosaltres, a aquest respecte, ho tenim radicalment clar. Anem a tindre dues coses en compte. La primera és el programa, és a dir, de què de què anem a parlar a l'hora de sentar-nos a pactar. Quines són les accions que es van a fer? Jo les meves prioritats crec que les he intentat explicar el, més, el millor possible. I per ahir aniran les nostres. La segona, la, segona, eh, la representativitat. És a dir, eh, hem de en compte que un partit que represente eh, pues no sé, eh, 900 persones, pues representa 900 persones. I podria, 900 persones són moltes, però podria ser prescindible, ixa opinió. Però si estem parlant d'un partit que representa 2.000, 1.500, jo crec que hem de tindre-ho en compte. Per tant, a l'hora de pactar, independentment de les etiquetes, anem a tindre en compte aquestes dues característiques. Primer, quin és el programa, per a fer negociacions integratives i no distributives, és a dir, negociacions en les que intentem generar un programa nou entre els dos i no repartir-nos què és per tu i què és per mi. Uh -huh. Això és una negociació que en política no és efectiva. Volem integrar. I en segon lloc, pues el, el veure a quanta gent representem cadascú. I a partir d'ahí, fer el millor per al poble. Si me dius que és el que vols, <laughs> si me dius que te diga etiquetes, a priori, eh, a les persones, que ens coneguem tots, coneguem a les persones i, i, i veient un poc quines són les, les propostes que estan formulant, jo em veig, i nosaltres, jo crec que ens veiem molt més a prop del Partit Socialista, del Partit Popular, que d'altres grups que, es, que van a concórrer. No? Eh, bueno, el grup veïnal, no tinc informació, no sé exactament quines són les propostes, però però, òbviament, si me demanes això, jo te diria que, eh, que nosaltres estem a prop i podríem i podrem, segur, negociar tant en el Partit Socialista com en el Partit Popular, que ho anem a tindre una miqueta més complicat, però també tenim moltíssimes coses en comú amb, amb eh, compromís i que Esquerra Unida i, òbviament, Vox estan molt lluny de les nostres prioritats o tenim molt poca connexió. Eh, I t'he que el, el, tema de compromís és interessant, perquè eh, si mirem, bueno, gràcies a la web del CMSI hem tingut op opció de, de, dels últims cinc mesos, cinc mesos mostrar els nostres programes, i la veritat és que quan llegeixes els, els, articles que han publicat eh, habitualment Josep Bermúdez i, i, el que he publicat jo, en, en, o el que hem publicat els dos, els dos grups, em, eh, estem molt d'acord. I Josep i jo tenim bona relació, però no tanta com per a compartir aquest tipus d'informació, te ho dic de veres. I, I amb Lorena també tinc molt bona connexió. El que passa és que, clar, hi ha coses en què ens separen molt, per això no estarien, diguem, en el, en el nivell o en el grup de Partit Socialista i Partit Popular. Però jo ficaria aquest ordre, no? Partit Socialista, Partit Popular, eh, Compromís, Esquerra i en l'últim joc box, i ja dic veïnal, no puc valorar perquè tampoc sé molt bé eh, què és el que proposa. Molt bé, Edgar, moltes gràcies per aquesta entrevista i et deixem així per a que facis la teua porra personal que obrirem el dia de, de les eleccions en l'especial que farem així a Berca Televisió el fas en secret, tanques el sobre, fiques el teu nom i ixe dia destaparem a veure si, si algú s'ha si No se me donatges bé això, eh? <laughs> però bé. Bueno, moltes gràcies a vosaltres i espere, sobretot, com tots els partits, espere que, que el dia 26 al eh, el XM6 siga notícia perquè hem participat el 90 o 95% dels ciutadans. Això seria una molt, molt bona notícia per a tots els xemesinens. Bé, si això passa o si no passa ho contarem així a Berca Televisió. Moltes gràcies.